Al carrer del Rosari de Pena-roja, als peus de la casa on va viure l'escriptor Desideri Lombarte, és on es va preparar esta proposta cultural que va ajuntar música i memòria. El cantautor Tomàs Bosqué va ser l'encarregat d'obrir el recital amb la presentació del seu llibretís Tomàs Bosqué canta a Desideri Lombarte. Van les bruixes pels camins, buscant flors al mes de maig, se les emporten a casa i les posen a secar. A continuació es va fer una sessió de micròfons oberts, per on van passar diferents veïns del municipi recitant alguns fragments i poemes de l'escriptor penarrogí. Antes la gent m'aterranya, en tantes cases tancades i terres abandonades, escampats per mitja Espanya. Però alguna volta tornem per no perdre la costum. Tornem si no estan molt lluny i els que no poden s'enyoren. I és que el poble és de tots, del cap al sol, dels que van costa amunt i dels que baixen, dels que esperen la mort prenent el sol, dels que acaben de néixer. I és que el poble és la vida i és la mort. Després de tant de temps de somiar-te, et veig avui al ple del sol estès i vaig pels teus carrers i no me cansaria de mirar-te. Una xica cada dia va a la font de Matinet. Si la trobés, li diria: de tocat, te tocaria on te toca el canteret. La jornada la va tancar Arpacontes musical, amb la presència de Fernando i Eva, que musiquen alguns poemes de Lombarte, com I jo que soc i Sorollat. Sorollat i poca son, ja s'ha acabat lo dormir. Espavila't, que si doncs de net no en farem un dit. El grup d'acció local Baix Aragó Matarranya i l'Associació Cultural Tastavins van ser els coordinadors d'esta proposta. Se hizo una solicitud a la convocatoria de DGA de actividades culturales y sí, estamos ya, este recital de poesía se enmarca dentro de esa campaña cultural y que estamos contentos de cómo está funcionando y vamos a darle en los próximos años más importancia con más actividades. La jornada va comptar amb la presència de Rosalia Gil, viuda de Desideri Lombarte, i Nuri Lombarte, filla de l'escriptor. També hi van assistir amics de l'escriptor en una trobada íntima i molt acollidora. Elles riuran per mi i tindran, com jo tinc, ombres d'arbres i tantes meravelles de sons i colors.